plantejament i aquesta tendència a plantejar les campanyes electorals com una polarització, com una cursa de dos grans partits. Entenem que tant la societat espanyola com sobretot la catalana és una societat plural i diversa i per tant una campanya fonamentada amb cares a cares o amb retrets entre dos grans partits segurament desmobilitza perquè la gran majoria de la gent no se sent representat